Tanca un moment els ulls i regala't aquest instant. Respira i observa des d'on estàs mirant avui la teva vida. Pregunta't quantes vegades al dia reconeixes totes les coses bones que hi ha a la teva vida. Moltes vegades, sense adonar-nos-en, la ment s'enfoca en el que falta, en el que fa mal, en el que no ha sortit com esperaves. Però avui pots triar una cosa diferent. Avui pots triar mirar d'una altra manera. Avui pots triar reconèixer i valorar tot el que sí que hi ha, tot el que sí que és, tot el que ja forma part de la teva vida. Perquè quan agraeixes, la teva mirada canvia. I quan la teva mirada canvia, el teu món també. Aquest és un espai per entrenar la teva ment, per suavitzar els teus pensaments i per crear dins teu una nova manera de sentir. Permet que aquestes afirmacions t'acompanyin. Escolta-les durant mínim 21 dies. Permet que, a poc, s'integrin en tu. Sent-les i observa com alguna cosa comença a transformar-se dins teu. I ara, simplement rep. Gràcies. Gràcies per aquest instant. Gràcies per ser aquí. Gràcies per la meva respiració. Gràcies pel meu cos i per tot el que em permet fer. Gràcies per les meves mans. Gràcies pels meus peus. Gràcies pels meus ulls. Gràcies per les meves oïdes. Gràcies pel meu cor, que batega per mi. Gràcies per tots els meus òrgans i per cada part del meu cos en harmonia. Gràcies pel sol que m'il·lumina. Gràcies pels arbres. Gràcies per les flors. Gràcies per la natura que m'envolta. Gràcies per la pluja. Gràcies per l'aigua que em nodreix. Gràcies pel mar. Gràcies per les meravelloses sortides i postes de sol. Gràcies pels núvols al cel. Gràcies per tota la bellesa que m'envolta. Gràcies per la suau brisa a la meva pell. Gràcies pels aliments que em nodreixen. Gràcies per l'aire que m'omple de vida. Gràcies per cada nou dia. Gràcies per les oportunitats que arriben a mi. Gràcies per tots els bons moments. Gràcies pel riure. Gràcies pel bon humor. Gràcies pels moments senzills que m'omplen el cor.
Gràcies per cada instant d'alegria, per petit que sigui. Gràcies per la meva feina. Gràcies pel meu temps lliure i de descans. Gràcies pels meus talents. Gràcies per les meves qualitats. Gràcies per la meva llar. Gràcies per l'espai que m'acull. Gràcies per tot el que m'envolta i m'aporta pau i harmonia. Gràcies per tot el que sí que funciona a la meva vida. Gràcies pel que estic aprenent. Gràcies fins i tot pels desafiaments, perquè m'han fet créixer. Gràcies per la meva capacitat de sentir. Gràcies per la meva capacitat d'estimar. Gràcies per les persones que han format part del meu camí. Gràcies per tot el que em van ensenyar. Gràcies per la meva fortalesa interior. Gràcies per la meva capacitat de tornar a començar. Gràcies per la meva evolució constant. Gràcies pels somnis que viuen en mi. Gràcies per la meva imaginació. Gràcies per la visió de la vida que estic creant. Gràcies per la meva energia. Gràcies per la meva ment que puc dirigir amb amor. Gràcies per aprendre cada dia a escollir pensaments més amables. Gràcies per l'amor que dono. Gràcies per l'amor que rebo. Gràcies per obrir-me cada vegada més a aquest amor. Gràcies pel meu temps. Gràcies per cada moment present. Gràcies per la claredat que arriba a mi. Gràcies per la pau que puc cultivar dins meu. Gràcies perquè cada dia avanço. Gràcies per la meva autenticitat. Gràcies per ser qui sóc. Gràcies per tot el que ja és. Gràcies per tot el que tinc. Gràcies per tot el que sóc. Gràcies per tot el que està en camí. I ara, respira. Sent aquest moment. Sent la teva vida. Permet que aquesta energia de gratitud s'expandeixi dins teu. Perquè com més agraeixes, més espai crees. I com més espai crees, més coses bones poden arribar a tu. Avui trio veure el bo de tot. Avui trio sentir pau. Avui trio confiar. Avui trio estar bé. I des d'aquest lloc, tot comença a canviar. Gràcies. Gràcies. Gràcies.